Continuo explicant cosetes interessants. Mireu, no s'encén de cap manera. Oi, quin problema, no va. No passa res. Veniu ací baix i ací baix trobeu el botonet de la llum. Clic. I ara ja funciona, per si vos passa este erroret. Hola, bon dia. Explicació bàsica dels 4 cables que han d'anar a l'ordinador portàtil per a connectar l'ADI B. Número 1. Això, un USB, que fa que quan dupliquem la pantalla, o sigui, quan estigui connectat tot i això es veig així continuï funcionant el tàctil. Molt important, si vos falla que si no va el tàctil és perquè no està este cable posat, un USB. Que així es connecta en un USB touch, que es diu, que és este d'ací. Veieu? Que fa que siga tàctil quan es duplica la pantalla. Després l'HDMI, per a projectar directament, en teoria ha de funcionar instantàniament. El d'àudio, molt important, si no va funcionar l'àudio, este és el que heu de connectar amb tot seguideig. Ara vos ensenyaré en una foto que projectaré ara mateixa. Ho veieu? Són les 4. I finalment, este, el de la llum, el de l'electricitat, que es connecta així perquè funciona, si no és en ordinador és per això. D'acord? Vaig a explicar el típic error de, per exemple, estar així i vols treure una ferramenta fora, perquè és un típic error. Mireu, per exemple, si estem en la pissarra, i jo ara pretenc vindre així a treure una aplicació, per exemple, imagineu-vos que vull treure, no sé, Google, i la trac em va dir si vull pantalla dividida a l'esquerra o a la dreta, i jo això no vull que passe. Jo vull que passi el següent, això que es lleve, caseta, i una vegada estic així ja faig el moviment de puige, agafa el Google, per exemple, un segonet, me'n menege i ja me deixarà col·locar-la així sense problema. Ara continuem amb alguna qüestió també interessant, que és la següent. Ajustes, barra d'herramientes, i així podem ficar o bé a l'esquerra o bé a la dreta. Jo, per exemple, que tinc així la pissarra més propet cap a la dreta, la vaig ficar a la dreta, encendido, i ja està. I què aconseguisc amb això? Este puntet d'ací. Veieu ahí? Amb això, si jo faig clic, un moment, vaig eixir del tot. Atrás, vale, la casa. Una vegada estic així, amb això d'ací, ho puc moure així, és correcte. Així tinc tot això, ho veieu? Si faig la X, això ho puc moure on jo vulgui, en veritat. I si faig clic, què passa? Això és el que jo volia. Tinc així, doncs la casa, que també està així, però la tinc així, tinc accés a la pissarra, tinc accés així a un munt de coses que vos recomano que aneu provant i investigueu a què us portarà. És la barra lateral. Com per exemple, teniu així això d'ací, que vos porta a les ferramentes que podeu comprovar així molt interessants. Per exemple, la de New Line Vote està molt bé perquè vos permet fer una votació, crear la votació i l'alumnat que s'alci a fer la votació, per exemple. També teniu així algunes opcions de so, teniu opcions de... Este botó és el mateix que este d'ací. Veieu? Que te porta a les diferents finestres que tingues obertes. Bé, podeu anar investigant el d'atrás i si voleu que es lleve, feu així i ja està. I si deslizeu cap a l'esquerra, també vos apareix tot això, que és més o menys el mateix, però vos anime que investigueu un poquet pel vostre compte també. I el deixo així. Això és la barra de ferramentes. I continuem mirant més cosetes. Mireu, en ajustes, si me'n vaig baix de tot, estic dalt, em vaig baix de tot, a informació del tablet, puc vindre així i apretar. I si esta classe és 5è A, que és 5è A, jo puc vindre i ficar 5è A, 5è, espai A. I així, si jo faig, per exemple, duplicar pantalla amb el meu dispositiu mòbil cap així i me'n detecta moltes del meu voltant, sé a quina vaig enviar el contingut i no l'enviaré a la de la classe del costat, per exemple, perquè a partir d'ara aquest dispositiu ja es diu 5è A. Molt útil això. I ara, encara en ajustes, si anem fins on diu energia, podem configurar, si volem, autoencendido i autoapagador. Mireu, autoencendido. Imagineu-vos que vull que s'autoencenga. Hora d'encendido. Vinc així i li dic, no, mira, és que vull que a les 8 del matí. A les 8 del matí, no, a les 8:30, va. A les 8:30. Bueno, i 40, va. Però no m'ha gastat tanta energia. I després vull que siga... Vale. Molt important, això està en anglès. Comença per Sunday
I després ve dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres i dissabte. Per tant, si jo vull fer de dilluns a divendres, he de fer des de Monday fins a Friday. O sigui, deixar les dues S's fora. Això és important, perquè ve de l'anglès i hi ha gent que no ho entén. Ok. I d'esta manera tenim l'autoentendido i també puc configurar, per exemple, autopagado. La meva escola és de jornada continuada. Imagineu-vos que vull a les 2:10 però PM. Ja ho tinc. 2:10 PM, a migdia. Ok. Ja ho tinc fet, configurat, almenys un dia. Disculpeu, em falta el dia. Vull fer també el mateix, de dilluns a divendres. Ok. I ja ho tindré ja configurat perquè s'autoinicie i s'autoapague. Una cosa, penso jo, molt útil. I ara em falta explicar-vos, una cosa molt important, com canviar el fons de la pissarra. Una vegada estic en la pissarra, en l'aplicació, si me'n vaig així a l'engranatge, me'n vaig, per exemple, així, podré canviar el fons, però deixeu-me que vos digui abans que en reconeixement d'escriptura a mano, perquè quan escrivim a mà ens ho detecte, això serà, per exemple, en anglès, ens ho detectarà en anglès si estem en classe d'anglès, però si volem en classe de castellà o una altra llengua, així és on es canvia la llengua perquè ens la detecte automàticament. Això és important. Si també escrivim amb un llapis fi, també podem gastar aquesta opció i si deixem el dit amb això. I després, en ajustes predeterminados, és on tenim així totes aquestes opcions, però la més interessant és la de fons, fondo. I tenim així un muntó de plantilles, d'imatges, com podeu comprovar, interessantíssimes per a la classe. O inclús podem agafar un que creem nosaltres amb aquesta proporció, en Canva, per exemple, i el podem personalitzar perquè comença de manera predeterminada, que estem seleccionant el predeterminat, des d'ací, fàcilment. Per exemple, imagineu-vos que estem en educació física, vull explicar les normes d'un camp. Dic així i ja està. I si estic en classe de música, doncs gastaré per exemple. Però si estic en segon de primària i vull la pauta, simplement el tinc així i direu, no em funciona, mira, no se m'ha posat, què passa? Perquè és que quan en crees una nova, comença de predeterminat. I això és la raó, comença de predeterminat i ja teniu així la pauta perfecta per a vindre, escriure i que es vegi perfectament, de manera molt visual, i és una meravella, això és una meravella. Veritat? Doncs res, espero que vos servisca. Una abraçada molt forta i fins la propera.